reflexionava, que vaig estrenar a Tarragona fa un parell d'anys, reflexionava una mica sobre temes, lleugers, l'amor, la transcendència, l'art, i on hi ha un fragment que la meva cosina, ja quan va anar a veure l'obra, de fet era una lectura teatral, ja va dir: jo aquest text vull que un dia es llegeixi en una exposició de la meva tieta i la seva mare, la Rosa Maria Camps, perquè sembla fet a mida, però és una cosa que jo he pensat molts cops, i quan veig o quan veieu textos com aquests, obres com aquestes, música com la que també sentirem, em reafirmo totalment. L'obra parlava d'un artista molt desconegut, però que a més té cognoms tan coneguts a Catalunya com són Jordi Bonet i Godó. Bonet és l'arquitecte de la Sagrada Família, el successor de Gaudí. Godó, no cal que us el presenti ara, però tot i així és un artista desconegut, perquè moltes vegades l'art transcendeix a les persones, i per tant, d'alguna manera coneixem moltes obres artístiques, però a vegades no coneixem a les persones, i jo crec, això que dic aquí, els artistes són unes persones privilegiades, més que la majoria de nosaltres. Sempre que algú mira, toca, llegeix una obra seva, l'artista continua viu. No són només paraules, no és una frase bonica i prou. És simple, en realitat. La persona que el va concebre continua viva allà, enganxada a l'obra. El moment en què ho va fer, les coses que pensava, sentia, temia en aquell instant, tot és allà. I serà mentre l'obra visqui, mentre una altra persona la contempli, la interpreti, la critiqui, com ara vosaltres. Gràcies.